Sí, jo he pensat, no, que s'oblida. Sí, he decidit improvisar una mica. Bé, crec que no s'ha notat gaire. Ara canviar la escenografia, correu, no hi ha temps. On són els gols? I ara qui li toca? Algú té un programa? Vols parar de cantar? Necessito un programa. Vale, gràcies, Ainhoa. Ara ve la Laia Esteller, que cantarà The Call de Regina Spektor i l'Adrià La Cueva amb el teclat. Algú sap on són? Maria, m'han dit que l'Àlex està al lavabo i no vol sortir. Com? Però si li toca a ell presentar ara. Vale, no tenim temps. Arnau, la Laia i l'Adrià, on són? Maria, estem aquí. Maria, em sembla que aquest micro està obert. Fantàstic. Vale, ara sí, amb tots vostès, la Laia Esteller i l'Adrià La Cueva.